Bona tarda, honorable senyora Gemma Basar, consellera de Justícia, Drets i Memòria, senyor Camil Ros, secretari general de l'UGT a Catalunya, honorable senyora Isabel Teixeira Coelho, cònsol general de Portugal, també senyor Manuel Loz, professor titular d'Història Contemporània al Departament d'Història i d'Estudis Polítics i Internacionals de la Universitat de Porto, senyor Pere Isàs, catedràtic d'Història Contemporània de la UAB i membre també del Centre d'Estudi sobre les èpoques franquista i democràtica. En primer lloc, sí que voldria manifestar com a director del Memorial Democràtic un agraïment a la UGT per aquesta fantàstica acollida i d'alguna manera aquí comencem, com sap en Cecilio, que tinc aquí davant, una etapa de col·laboració entre el Memorial Democràtic i la UGT. Bé, el 25 d'abril de 1974, després d'un cop d'estat encapçalat per oficials de rang mitjà i vinculats a la guerra colonial, s'esfondrava la dictadura més longeva d'Europa. M'estic referint a la dictadura salazarista de Portugal. S'obria un procés revolucionari que en un principi semblava proposar una alternativa al capitalisme. Al país veí de Portugal, Espanya, la dictadura franquista es trobava en una situació complicada, assetjada per una elevada conflictivitat política i alhora amb el cap d'estat molt debilitat a causa del seu estat de salut ja molt fràgil i també amb una classe política franquista molt dividida. La incertesa del futur de la dictadura franquista s'accentuava encara més a partir del que estava succeint a Portugal. El col·loqui que presentem avui, en el marc dels 50 anys de la Revolució dels Clavells, vol tractar aquestes qüestions des d'una perspectiva comparada, és a dir, quines diferències i similituds hi havia entre els dos països i els esdeveniments que es precipitaran a partir de l'abril de 1974 a Portugal i posteriorment a Espanya des del novembre de 1975. Bé, tot seguit parlarà el secretari general de l'UGT, el senyor Camil Ros, i després ja procedirem al que és pròpiament l'acte d'avui. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bona tarda i benvingudes i benvinguts a la seu de la Unió General de Treballadors i Treballadores. Com que hi ha molta gent que segurament és la primera vegada que esteu en aquesta seu, la UGT de tot l'Estat es va fundar a Barcelona el 1888 i aquesta seu va començar a formar part de la UGT a partir del 1936. Per tant, en aquesta seu han passat moltes coses, però abans, entre altres coses, els fets d'octubre del 34, cap a la Rambla es va bombardejar la seu del CATS i, per tant, era aquí. Hi ha una altra anècdota divertida, que és, si llegiu el llibre de l'Enric Calpena de la història del Barça en guerra, doncs pels que sigueu del Barça, tot i que aquest any no és un molt bon any per parlar del Barça, la UGT va salvar el Barça. En premoment que es volien col·lectivitzar i que altres clubs de futbol van desaparèixer, els treballadors del Barça, el 1936, van fer una reunió. El president ja havia desaparegut, que com sabeu el van assassinar els feixistes, i van constituir-se els treballadors i van començar el Barça i van baixar corrents. La seu del Barça estava més o menys Consell de Cent, Diputació per Rambla Catalunya, van baixar corrents fins aquí a registrar la col·lectivització perquè la CNT no es quedés al Barça. També, aquesta ja... també important pels que sou... Jo soc del Barça però amb un perfil més mig-baix, per dir-ho així, els que sou, que en veig alguns, doncs també és una notícia important, però també la sala que tenim aquí al costat, que és la sala de Brigades Internacionals, es diu Brigades Internacionals perquè com van fer un aniversari ara fa anys van venir, però sobretot es van reunir aquí molts brigadistes internacionals quan van tindre que tornar al seu país d'origen quan ja la guerra es donava per perduda. Per tant, en aquesta sala del costat, per on heu entrat, hi han passat brigadistes internacionals i per tant és un reconeixement. El paper de la memòria històrica. Avui hem iniciat aquest acte i la col·laboració amb el Memorial Democràtic, però ja aquest mateix matí en l'espai
que tenim a baix, l'Espai 1888, també el Memorial ha fet un taller, no?, explicant els temes de memòria històrica d'altres, perquè avui fem un acte, doncs, no?, per gent que ja en sabem i venim el que venim, però també hem d'ensenyar a la gent que en sàpiga de memòria històrica, no?, i per tant poder fer activitats, doncs, al voltant també de l'educació. Per nosaltres també és molt important. L'Espai Nostre 1888, que és una exposició permanent que podeu veure quan vulgueu, la voluntat és aquesta, no només és el que hi ha exposat, sinó el que passa, no? I per nosaltres, doncs, una organització amb més de 136 anys d'història és molt important. En cada fet històric, d'una manera o altra, hi ha hagut un sindicalista i un sindicalista de l'UGT, quan amb la vaga de la canadenca, quan es proclama la Segona República, per dir una anècdota, doncs també quan es proclama la Segona República a Girona, l'Antònia Druer és la que puja la bandera de la República i la penja del balcó de l'Ajuntament, o la Neus Català, que explica en les seves memòries i en una entrevista que li vam fer, que ella es va sentir una dona completa quan també es va afiliar al sindicat, a part de la militància política, no?, i que han tingut. Per tant, tenim una trajectòria molt important, doncs, d'encerts i també de repressió i d'exili, per tant entenem que tots els processos que es facin i que es puguin fer actes i actes com el d'avui, per nosaltres és molt important. I acabo només dient una cosa que sempre m'agrada explicar en moltes assemblees i actes que fem, no?, i aquí, doncs, agermanats per la península Ibèrica, però també per desgràcies com el feixisme, no?, doncs, i les dictadures que hem patit, penseu per un instant, si els feixistes no s'haguessin sortit del cop d'estat del 36, en aquells moments el que suposava la República Espanyola en drets, en educació, en cultura, segurament seríem un dels països més avançats d'Europa en benestar i en democràcia. Per tant, no és un tema de nord i sud, no?, sinó que és un tema de drets, de llibertats, no? I en un moment, doncs, en què el feixisme se'ns està tornant a colar per tots els forats que pot, doncs jo crec que hem de recordar això, i hem de recordar especialment a la gent que no ha viscut aquestes situacions, doncs, que el risc hi és i que, per desgràcia, hi ha coses que estan passant ara que es repeteixen, no? La nostra obligació és que no es repeteixi al final, no?, i que puguem revertir la història. Per tant, actes com el d'avui jo crec que són molt importants que puguem fer, més enllà del pim-pam i la dialèctica política de cada dia, doncs, que la memòria, doncs, ens pugui servir per estudiar, per fer i sobretot per mirar el futur. No només per aquella melancolia que abans s'hi estava millor, que sempre ens diuen això, els d'abans, quan abans es lluitava més, abans s'organitzava més. Al final és un progrés, no? I nosaltres continuem el que d'altres van continuar, no? I així és una mica, jo crec que hem de continuar tots, no?, seguint, doncs, aquella bona gent, doncs, que van lluitar, doncs, per la llibertat tant en el franquisme com en la dictadura portuguesa. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies, secretari general de la UGT a Catalunya, i com ja he dit abans, doncs ara proseguim amb aquesta sessió de la tarda dedicada al 50 aniversari de la Revolució dels Clavells i la seva repercussió en la fi del franquisme. Per parlar d'aquests dos períodes claus, ja he anunciat qui ens acompanyava avui aquesta tarda, en aquests dos períodes claus en aquests dos països ibèrics, i que són dues persones, podríem dir, expertes en aquest àmbit històric i que porten molts anys treballant-hi, i que, sens dubte, podríem dir que han esdevingut unes veus autoritzades i imprescindibles a l'hora d'aproximar-se a aquests dos processos transicionals a la democràcia. En concret, m'estic referint a Manuel Loz, que està a l'extrem de la dreta. Manuel Loz, al qual els presentaré els dos i així després ja seguim ja amb les intervencions. Manuel Loz és doctor en Història i Civilització per l'Institut Universitari Europeu a Florència. És també professor titular d'Història Contemporània a la Universitat d'Oporto i investigador a l'Institut d'Història Contemporània a la Universitat de Nova i en les àrees de història global, política, ideològica i social del segle XX i especialment en l'estudi del feixisme i el neofeixisme, els processos de transició autoritària i democràtica i la memòria col·lectiva del colonialisme, la dictadura i la Revolució Portuguesa. També Manuel Loz va ser diputat en el Parlament portuguès i escriu en el diari Público de Lisboa.
Pel que fa a Pere Isàs, és catedràtic d'Història Contemporània de la UAB, també és investigador del Centre d'Estudis sobre Dictadures i Democràcies, del CEDIT UAB, també el va dirigir aquest centre entre el 2006-2011, també ha estat coordinador del grup de recerca sobre l'època franquista, també vinculat en aquest grup del CEDIT, actualment també és membre del GRET, que també està dins aquest grup del CEDIT, i s'ha especialitzat sobretot en la història social i política de la dictadura franquista i de la transició espanyola a la democràcia en el marc de les dictadures i les transicions en el segle XX. És autor també de nombroses publicacions, moltes d'elles també escrites conjuntament amb Carme Molinero, i també ha col·laborat amb moltes obres col·lectives, algunes de les quals les nomeno perquè d'alguna manera coincideixen molt amb el que estem fent avui aquí. Una d'elles és Transiciones, Estudios sobre el sur de Europa y América Latina, del 2019, i una altra és De dictadures a democràcies, Portugal, Espanya, Argentina, Xile, 2020. Bé, doncs el que farem és estructurarem l'acte de la següent forma, en dues intervencions, si poden ser... Com us vaig dir? 40 minuts aproximadament? Si podem fer 35 minuts pot ser millor, per l'hora que és, més o menys, si es podeu. Serien dues intervencions de 35 minuts. Començarà el professor Manuel Loz amb una conferència sobre la revolució dels clavells 50 anys després, mite, memòria i història. I llavors a continuació serà el torn del professor Pere Isàs, el qual farà una intervenció a l'entorn, la temàtica seria la percepció des d'Espanya de la revolució dels clavells i les pors en els aparells de l'estat franquista i la seva influència en els moviments d'oposició a la dictadura. Bé, doncs moltes gràcies a tots dos per estar avui aquí i doncs cedeixo la paraula al doctor Manuel Loz. Ahora sí. Buena tarde a todos y a todas. Y empiezo, yo el catalán lo entiendo bien, no estoy, sigo sin conseguir hacer una intervención de este tipo en catalán y voy a pasar directamente al castellano. Empiezo por agradecer naturalmente la invitación y la idea de Memorial Democràtic y la forma como la UGT se ha asociado a esta iniciativa, justamente en un año que para nosotros en Portugal sigue siendo bastante importante y, como os daréis cuenta, por lo menos la referencia final que haré al final de mi presentación, bastante contradictorio en todo caso que en los 50 años en el contexto político específico posterior a las elecciones de marzo de 2024, que es el contexto en el que, sin embargo, conmemoramos la mayoría o desarrollamos la mayoría del año de los 50 años, del 50 aniversario de la Revolución Portuguesa. Mi propuesta es, lo que os quiero presentar son 9 ideas centrales sobre el papel, sobre el lugar histórico de la Revolución Portuguesa, aspectos que me parecen importantes de la comparación con otros procesos democratizadores de los años 70, 80, inicios de los 90, la llamada tercera ola, y por último la cuestión de esta cuestión que ha sido siempre, que ha estado siempre presente en el debate público portugués desde 1974-75, desde la Revolución, que es hasta qué punto el 25 de abril es una memoria compartida y compartible por el conjunto de la sociedad. Y justamente lo que os voy a presentar es que no lo es. Una gran parte de la sociedad portuguesa sigue sin sentirse reflejada en la Revolución y en el 25 de abril. Esto no es inédito, ocurre en otros contextos naturalmente, pero es muy evidente en el caso portugués. En primer lugar, yo siempre subrayo que la Revolución del 74 es, más que ninguna de las demás revoluciones portuguesas, la que mejor encaja, la que mejor se explica en su contexto histórico. Las revoluciones liberal de 1820, el inicio del siglo liberal portugués a partir de 1820, o la revolución republicana del 5 de octubre de 1910, que proclama de forma definitiva la República en Portugal, no ha
ha habido un intento más o menos significativo de restaurar la monarquía, pero la república se quedó definitivamente como un hecho definitivo en el sistema político portugués. Esas dos revoluciones se explican, como todo en la historia se explica en su contexto, pero parecen tener menos relación directa con el contexto inmediatamente anterior justamente a esas revoluciones. Las transformaciones de los años 60 en Portugal ayudan claramente a explicar, ayudan a explicar el 25 de abril del 74, no justifican directamente, en historia no hay determinismos, no justifican directamente, no podemos decir que las transformaciones de los años 60, la masificación social, el cambio socioeconómico estructural y sobre todo la guerra colonial empezada en Angola en febrero de 1961, luego ampliada a Guinea, hoy Guinea-Bissau, desde enero de 1963 y a Mozambique desde agosto de 1964. Los cambios muy sustanciales y muy rápidos de los años 60 ayudan a explicar por lo menos la repolitización de la sociedad portuguesa de forma muy evidente a lo largo de los años 60. No es que de procesos de politización y repolitización bajo, evidentemente, regímenes autoritarios se puede de ellos deducir automáticamente cambios políticos y mucho menos revoluciones como tal, pero es cierto que la guerra colonial y la forma como, la guerra colonial, muy rápidamente, en una población de 9,5 millones de habitantes, la movilización a lo largo de 13 años de 900.000 soldados, que es por comparación con la guerra de Vietnam, algo así como 20 veces más que la movilización que los norteamericanos han hecho en Vietnam. De aquí, insisto, no se deduce automáticamente una revolución, pero una revolución se explica mucho mejor en un momento, en un contexto histórico de fuerte politización de la sociedad en contra, evidentemente, de la lógica autoritaria que presidía a todas las dinámicas sociales. Y por otra parte es una revolución de su tiempo, es una revolución que se enmarca en el post-68. Típicamente en la cultura política del post-68. Y se explica solamente en la experiencia histórica de los años 70. Un movimiento militar después de una guerra colonial, volviendo a empezar la frase, si la guerra colonial hubiese durado hasta los años 80, y estamos haciendo evidentemente ficción política, el cambio democrático en Portugal sería sustancialmente distinto, porque la cultura política de los años 80 era muy distinta. Y si todo esto hubiera ocurrido a inicios de la guerra colonial el año 61 o 2 o 3, sería idénticamente muy distinta la naturaleza política ideológica y cultural del proceso de democratización. La Revolución Portuguesa es contemporánea, de alguna manera, de la Unidad Popular, de hecho, del aplastamiento brutal de la Unidad Popular chilena del 70-73. Pero, sin embargo, es muy evidente y a su vez coherente que muchos de los eslóganes y símbolos de la Revolución Portuguesa hayan sido importados directamente de los eslóganes de la Unidad Popular de los años de Allende. Políticamente ha sido muy importante también para la cultura política de la izquierda portuguesa desde los primeros años 70, la influencia de la primera forma de colaboración dentro de las izquierdas mayoritarias francesas, el programa común de la izquierda francesa firmado en el año 72, sobre todo entre socialistas y comunistas. Os recuerdo que en los años de la guerra colonial, 61-73, 1.400.000 portugueses emigran, es la salida más masiva del país durante todo el siglo XX, en proporción evidentemente a este periodo de 13 años, y prácticamente 2/3 de estos portugueses que emigran a Francia.
que se vuelve el primer país, mucho más que Brasil, el primer país, o mejor dicho, el país con la más grande comunidad portuguesa al exterior. Y la influencia directa de los procesos políticos franceses y de la cultura política francesa en la cultura política de la oposición antifascista portuguesa es también bastante evidente. Y por otra parte benefició, y esto es importante en un país miembro fundador de la OTAN, con una de las más grandes y estratégicas bases aéreas, militares aéreas de Estados Unidos en el exterior, la base de las Lajes en las Azores. Es muy importante también el hecho de que el año 74 coincide con la crisis más profunda del poder norteamericano durante todo el siglo XX. No es solamente la crisis final, la derrota final en Vietnam, proceso de paz del 73 y retirada a marchas forzadas en el año 75, pero también evidentemente la dimisión de la crisis de la administración Nixon, que justamente abandona la presidencia en el verano del 74. Es una pura coincidencia, pero es muy importante porque ayuda a explicar por qué el gobierno norteamericano no ha intervenido, no ha tenido una estrategia desde el inicio o justo en la gestación del proceso democrático portugués, y por lo tanto este proceso le pilló totalmente por sorpresa. A mi juicio, sin embargo, el caso portugués, que el famoso politólogo, cientista político norteamericano Samuel Huntington considera ser el primer caso de la llamada tercera ola democratizadora, a mi juicio esta evaluación es puramente cronológica, cosa que es muy curiosa que un cientista político opte por un criterio histórico. Los cientistas políticos habitualmente optan por criterios teóricos y de modelo, y justamente optó por es cierto que cronológicamente la Revolución Portuguesa del 74 es anterior al inicio de la democratización griega de julio del 74, obviamente a la transición española a partir de finales de 1976, un año después más o menos de la muerte de Franco, y es bastante anterior a los procesos de democratización en Latinoamérica y durante los años 80, y evidentemente de los países socialistas de Europa centro-oriental a partir del 89. Sin embargo, a mi juicio, la Revolución Portuguesa no es el inicio de la tercera ola, porque todas las demás transiciones democráticas tienen aspectos comunes que se explican también en su contexto, pero todas ellas han producido ejemplos clásicos de soluciones liberal-democráticas, que no estaban al inicio y no estarán al final del proceso constitucional portugués. La Constitución portuguesa de abril de 1976, 2 años después de la Revolución del 25 de abril, no era una Constitución liberal democrática. Y todavía hoy, para gran parte del sistema político portugués, no lo es. Claro, para la mitad derecha hoy más de la mitad de representación, para la mitad derecha del sistema político portugués, desafortunadamente, para la mitad de izquierdas, afortunadamente no lo es todavía. Pero sin embargo, eso es un buen indicio. La naturaleza rupturista, revolucionaria, como todas las revoluciones del proceso de democratización portugués, lo distingue claramente del resto de los procesos democráticos, que insisto, le siguen a partir del verano del 74 con el final, la caída de la dictadura de los coroneles en Grecia. A mi juicio, en ese sentido, y sobre todo uno de los aspectos más especulativos y más, yo diría eso, de modelo y de modelo vaciado de historia, donde la historia no está presente, pero de modelo político explicativo, es la dimensión católica que Huntington encuentra en las democratizaciones del 74-91. Y esa no está presente en el caso portugués. Sí, es cierto, como el caso español o Latinoamérica o de Hungría o de Polonia, son sociedades mayoritariamente católicas, pero no es la dimensión católica
mínimamente que está presente en la naturaleza de la transición. Y lo que ocurre es que la Revolución Portuguesa, fallida como revolución socialista, ha sido el último intento de revolución socialista en el siglo XX portugués, en el siglo XX europeo. Y eso le da una identidad claramente distinta de todos los demás. Y esa identidad socialista está presente en la Constitución. Para los que tienen presentes algunas de las fechas importantes de la Revolución Portuguesa, se suele decir que el proceso revolucionario como tal, más intenso, habrá terminado en el 25 de noviembre de 1975. Hay 3 puntos de enfrentamiento militar, durante uno de los cuales ni siquiera es solo un ámago de enfrentamiento militar, el 28 de septiembre de 1974, pero sí hay, y es un enfrentamiento importante, el golpe involucionista preparado desde España, no directamente del gobierno español, sino con su apoyo, el gobierno de Franco, pero de los exiliados políticos portugueses en España, y concretamente el primer presidente de la República del proceso democrático, que se llama General Spínola, un hombre muy conservador, que el 11 de marzo del 75 prepara un golpe involucionista y que fracasa. Y luego hay la fecha más rara de toda y más controvertida de todo el proceso, es el 25 de noviembre de 1975, en el que, ya descabezada la izquierda militar desde septiembre del 75, y es curioso, en la memoria política portuguesa, memoria popular portuguesa colectiva, raramente uno se tiene cuenta que la izquierda militar había perdido ya la batalla en 2 meses antes, más de 2 meses antes del 25 de noviembre del 75, pero hay un enfrentamiento bastante limitado entre fuerzas de lo que hoy llamaríamos la extrema izquierda militar, por una parte, y los llamados moderados, que era una amplísima coalición que integraba a los moderados militares cercanos al Partido Socialista, con el resto de la derecha militar, que acaba definitivamente con la presencia de la llamada izquierda militar en cualquier puesto de mando de las Fuerzas Armadas. El 25 de noviembre del 75, sin embargo, tiene toda la apariencia de un golpe contrarrevolucionario. Si estudiamos la historia de las revoluciones francesa, rusa, bueno, la francesa es mucho más semejante como fases, mucho más larga, pero se asemeja más, y no lo voy aquí a explicar, en sus fases a la Revolución Portuguesa. El 25 de noviembre del 75 podría haber sido ese golpe contrarrevolucionario típico, pero la verdad es que no cambió la sustancia, por lo menos el lenguaje socialista de la Revolución Portuguesa. Tanto es así que meses después, en abril del 76, una amplísima mayoría parlamentaria del 93% de los diputados votan favorablemente una revolución que todavía hoy, en su preámbulo, establece que Portugal ya no lo está, pero en todo caso en el preámbulo todavía lo está, que está construyendo una sociedad socialista. O sea, lo que era la vía portuguesa al socialismo. Y eso se aprueba después del 25 de noviembre del 75 con una mayoría constituyente muy semejante a la española. Incluye todas las izquierdas, desde el único diputado maoísta hasta los diputados comunistas, lo que quedaba de una vieja organización antifascista de la oposición de los años 60-70, el Partido Socialista, con mayoría relativa, un 38% de los votos en las elecciones del 75, y por fin el más grande, el equivalente, si queréis, a UCD, el más grande partido del centro-derecha portugués, de lo que entonces sería la derecha, ahora llamamos la derecha democrática, que sin embargo en esos años el Partido Popular Democrático, luego cambió su nombre a Partido Socialdemócrata, es el que está gobernando ahora en coalición con otro partido de la derecha en Portugal, una coalición muy, muy minoritaria, y que sin embargo suscribía en ese momento no sencillamente la idea de una vía portuguesa al socialismo. Todos han votado favorablemente en la Constitución la reforma agraria y la socialización de la gran propiedad del sur,
el control obrero en el mundo industrial, el poder popular, estructuras de poder popular en el mundo municipal y la idea de que esas llamadas conquistas de la revolución eran irreversibles. No lo serían, y por vía constitucional lo que antes era irreversible, no, luego a partir del año, sobre todo 89, no tanto 82, las dos primeras reformas de la Constitución cambian esta naturaleza, pero sin embargo, aquí, y con esto termino esta parte, lo que quiero subrayar es ese consenso sobre la naturaleza socialista de la democracia portuguesa, era un consenso amplísimo. Luego discutimos los historiadores, y han discutido los protagonistas políticos, los actores políticos de esos tiempos, de qué socialismo se hablaba, naturalmente. Como evidentemente en la transición española, entre el PC, el PSUC, el PSOE y el PSP, había evidentemente, y entre muchas otras organizaciones, muchas interpretaciones de socialismo. Pero ojo, lo que quedó en la Constitución es socialismo. No es sencillamente Portugal es una república liberal democrática, no, es otra cosa. Y en ese sentido, siempre insisto, y mis compañeros que aquí están de la Autónoma de Barcelona siempre me lo han escuchado, en ese sentido la Revolución Portuguesa es el último acto, digamos, de un ciclo de 35 años que empieza de 35 años, que empieza fundamentalmente con el triunfo, con la derrota del nazifascismo, el triunfo de un frente antifascista que ha vencido la Segunda Guerra Mundial, y se acerca mucho más como modelo y fases de evolución, y luego de final, a la liberación de Francia o de Italia, de los años 40, hasta en el lenguaje. Y me parece que tiene muy poco que ver, por ejemplo, dos ejemplos, muy poco que ver con un gran líder sindical que se acoge, digamos, en el ámbito, o sea, que se abraza a un papa bastante conservador, como bien sabemos, como Juan Pablo II, o no tiene nada de semejante entre la participación de los militares en la Revolución Portuguesa y el proceso democrático, tiene nada que ver con el papel de Pinochet y un primer presidente, que aquí está en la foto, democráticamente elegido después de la dictadura de Pinochet, Patricio Aylwin. Lo que luego Pere Sas hablará naturalmente es que el desfase cronológico entre los dos procesos de democratización de los dos estados de la península ibérica, como están desfasados cronológicamente, es decir, la transición empieza cuando ya terminó la Revolución Portuguesa, la ley de reforma política se aprueba en noviembre del 76 y la Constitución portuguesa cerró el proceso revolucionario en abril de 1976, y ese desfase ayuda a explicar por qué la relación entre los dos procesos de cambio democrático son también tan distintos. Es decir, mientras se está desarrollando en Portugal, se le mira, se le observa desde España, y evidentemente las fuerzas políticas españolas, y en primer lugar el Estado franquista, lo ha mirado de forma muy atenta para saber lo que de ahí saldría. Evidentemente no me quiero adelantar a lo que Pere Sas os presentará, pero creo haber un consenso razonable sobre un peso significativo, un impacto muy significativo en la opinión democrática española de la Revolución Portuguesa al inicio, pero un peso muy relativo, muy poco determinante del desenlace de la Revolución Portuguesa en el proceso de transición española. El reverso, por otra parte, o de la otra parte, mirado desde Portugal, el temor a una intervención española y, en todo caso, el grado comprobado de compromiso entre la dictadura, lo que quedaba era la dictadura franquista en esos tiempos, a inicios del 75, y evidentemente la contrarrevolución portuguesa tuvo un papel significativo. Nunca hubo ruptura de relaciones diplomáticas, ni siquiera en el 11 de marzo del 75, cuando se apuró que había complicidades españolas en el golpe, y no habrá ruptura, por ejemplo, en el asalto a la embajada española en Lisboa el
27, si no me equivoco, de septiembre de 1975, como ocurre en el caso de Lisboa, lo más violento, pero como ocurrirá manifestaciones un poco por todas partes para contestar, para denunciar y atacar a la dictadura franquista a raíz de las últimas 5 ejecuciones del franquismo. Es un modelo de democratización por ruptura y muy rápidamente es evidentemente ruptura política, de las élites, económica, produce cambios fundamentales en la estructura de la propiedad, está cimentado sobre una hegemonía ideológica de una cultura emancipatoria, antiautoritaria, antifascista, anticolonial, que tendría que haberlo aquí evidentemente añadido, es una de las dimensiones que distingue claramente el proceso español del portugués, y en ella se reivindica abiertamente valores socialistas, que ya estaban presentes al inicio de la Revolución. El congreso fundador del más grande partido del centro-derecha portugués, del PPD, entonces, noviembre de 1974, se plantea claramente el socialismo como objetivo, con mención directa a nacionalizaciones, disolución de los grandes grupos económicos, alguna forma de reforma agraria, sin socialización de la propiedad, ocupación y tal, pero todo eso estaba presente ahí. Y estamos en una fase, el otoño del 74, considerada, no os voy a dar los ciclos, considerada moderada dentro de la revolución. La radicalización se indica siempre que está a raíz del fracaso del golpe involucionista del 11 de marzo de 1975. Y a partir de ahí es cierto, entre marzo del 75 y septiembre del 75 es el proceso de radicalización de la revolución que acabará llevando a la derrota de la izquierda militar y a una estabilización de la situación, sin embargo, permitiendo, sin embargo, la aprobación por mayoría, insisto, abrumadora de la Constitución. Esto distingue la Revolución Portuguesa de los procesos de transición de los años 70, 80, cuando se producen en economías capitalistas, en los que hay una casi total ruptura política y una progresiva victoria simbólica de la ruptura cultural a nivel internacional y a nivel de España. Alguna historiografía y en otras ciencias sociales siempre se subraya como el cambio cultural en España y el cambio, digamos, de la sociabilidad, de las costumbres sociales, morales en la España de los años 70 es muy evidente, quizás hasta un cierto punto más evidente que en el caso portugués, para justamente, digamos, para producir una interpretación de la transición española, del cambio en la transición española, un poco, si queréis, semejante a la interpretación, al balance final del 68. ¿Qué ha sido el 68? Un intento fallido de revolución política, pero una victoria clara, una revolución clara en términos sociales y morales y culturales. En el caso portugués, hasta tal punto la ruptura política fue evidente que se le prestó mucho menos atención en la historiografía sobre la revolución a la ruptura cultural. Por otra parte, no nos olvidemos, y ahí es una diferencia radical con las transiciones en la Europa postcomunista, los valores de la Revolución Portuguesa son antagónicos a los valores de las transiciones, sobre todo en lo que se refiere a políticas económicas y a ideología neoliberal de las transiciones de la Europa centro-oriental, donde se caminó directamente hacia, evidentemente, donde la bandera de la libertad venía ya directamente asociada a la bandera de la libertad política y cultural, a la bandera de la libertad económica. Y ahí subrayo que no solamente la cultura emancipatoria en esos casos es abiertamente anticomunista y se asocia directamente al nacionalismo, sobre todo en los casos yugoslavos y soviéticos o post-yugoslavos, post-soviéticos, y la cultura, digamos, el igualitarismo social en esas sociedades se la considera un vestigio del régimen comunista. Y por lo tanto, digamos, no podían ser más distintos los valores que están presentes.
Hay una doble legitimidad, esto es un clásico, subrayar sobre el caso portugués, porque es una legitimidad, como todas las revoluciones de la ruptura, y en nuestro caso con un origen militar, porque se trata de un movimiento militar, los claveles o los capitanes. La revolución es siempre la revolución portuguesa o 25 de abril, y luego se la conoce como los claveles, versión más simpática, o de los capitanes, porque de hecho han sido una generación, 200 capitanes, un promedio de edades de unos 33 años, que han roto, han cortocircuitado, si esto se puede decir, la jerarquía militar en Portugal, a raíz, evidentemente, de una guerra que había valorado, que había asegurado un papel muy sustancial en el conflicto, en la dirección, en el comando, en el mando militar, a los capitanes, los que aseguraban en el territorio, en Angola, en Mozambique y en Guinea, los que aseguraban justamente el mando de los militares, de los soldados. Si algún mando militar, un soldado en Portugal obedecía, como de hecho se ha demostrado en la noche del 24 al 25 de abril de 1974, eran a los capitanes. Las famosas imágenes hoy hasta en cine, evidentemente, pero la memoria que tenemos de la única situación que podría haber producido, de la única unidad militar de Lisboa, fiel, leal a la dictadura, que intenta un regimiento de caballería, que intenta cerca do Terreiro do Paço, de la plaza que antes era delante del río, que era la plaza de los ministerios, sigue siendo de algún ministerio, pero casi todos se han trasladado de ahí. Y en el momento en el que un brigada da el orden a un artillero para disparar sobre un capitán, Salgueiro Maia, uno de los símbolos de la revolución, que camina en la Rua do Arsenal para negociar con esa unidad y le da el orden de disparar, no es obedecido. Y el soldado dice: yo solo obedezco a mi capitán. Y el capitán dice: usted no dispara. Eran los capitanes que tenían el ejército, las fuerzas armadas en las manos. Y por lo tanto es una revolución que tiene un origen militar ampliamente legitimada en las urnas, con una, insisto, en ese momento muy amplia mayoría de izquierdas, la suma de socialistas y los comunistas y los partidos de la llamada extrema izquierda y otros, y por otra parte esa dimensión de un consenso socialista, por lo menos sobre el lenguaje socialista en la Constitución, que se manifiesta hasta el final. De todas las transiciones, salvo eventualmente, como aquí subrayo, Checoslovaquia, Mongolia, Rumanía, de todas las transiciones de la llamada tercera ola, la nuestra es la única que tiene una revolución y reivindica un lenguaje revolucionario. Es cierto que hay la revolución de Aterciopelo en Checoslovaquia, pero dudo mucho que en las conmemoraciones de la democracia checa o eslovaca se hable de democracia revolucionaria. Ruptura, claro que la hubo, sí la hubo. Pero es que, claro, cuando llegamos a finales de los 80, inicios de los 90, el concepto mismo, el carácter, la connotación positiva del concepto de revolución como marco de cambio histórico, se devaluó y perdió. Es una larguísima discusión en la que no voy a entrar, pero perdió evidentemente, mientras que en los años 70 la revolución, el revolucionario, la revolucionaria seguían siendo hitos y personajes absolutamente positivos en la historia. Es un proceso político excepcional que crea la crisis más radical del Estado moderno portugués, y sobre todo en muy poco tiempo resuelve la más vieja obsesión de todos los regímenes políticos contemporáneos, desde inicios del siglo XIX, que es la cuestión colonial. Y la tesis del nacionalismo portugués, que no hay Portugal sin colonia, sin vocación colonial, colonizadora. Eso empezó con la crisis del Estado absolutista, monárquico absoluto, en los años inicios del siglo XIX, tiene que ver con Brasil, con el imperio,
la crisis de la monarquía constitucional, liberal para vosotros, o en España, en el caso español se le llama liberal a la española naturalmente, empieza con un conflicto, una crisis diplomática colonial con Gran Bretaña y inevitablemente con la concesión, con la cedencia por parte del gobierno portugués a los intereses del gobierno británico, 1890, y luego los 20 años sucesivos de crisis del Estado liberal monárquico. Portugal entra en la Primera Guerra Mundial a causa de las colonias en gran medida por decisión y absolutamente equivocada del gobierno republicano, y por último es la guerra colonial que ayuda a derribar a la dictadura salazarista. En poco tiempo, por fin, se solucionó de una vez, de forma definitiva, la idea de que Portugal es una identidad, es un pueblo y es una identidad histórica independiente de cualquier dimensión colonial que sus élites hayan querido inscribir en la identidad nacional portuguesa. Y entre septiembre del 74 y noviembre del 75, todas las colonias son independientes, salvo dos. Una, de forma trágica, Timor Oriental, 6 de diciembre de 1975, invadida y ocupada durante 25 años por Indonesia, y Macao, una ciudad china, que en la Constitución portuguesa del 76 aparece inscrita no como territorio portugués, sino como territorio chino bajo administración portuguesa. En vías en algún momento, o sea, plenamente asumiéndose que un día se negociaría la transferencia de soberanía. Es una democracia que es producto de una revolución socialista que acaba no confirmándose, digamos, que no venga, que no se concreta hasta el final, cuyo modelo político-social, sin embargo, una vez derrotada la revolución, evoluciona en una dirección liberal democrática. Hoy, pese a esa constitución, el sistema político y económico portugués es fundamentalmente liberal democrático, integrado naturalmente en la Unión Europea, en las comunidades al mismo tiempo que España a partir de 1986, y con la gradual eliminación de inversión de los cambios revolucionarios, sin embargo, sin eliminar esta naturaleza genética de una revolución que nace, de una democracia que nace por vías revolucionarias. Y por ello, la ultraderecha portuguesa, hoy con 18% de los votos en las últimas elecciones, y una gran parte de la derecha que no aparece directamente en la ultraderecha, sostiene la tesis, una gran parte puedo reducir, una pequeña parte, sostiene la tesis, porque de hecho era una gran parte, pero ya están todos en la ultraderecha, ¿no? Cada día es un goteo de antiguos dirigentes de los partidos clásicos de la derecha portuguesa, el PSD o los democristianos, que se pasan, ahora con las elecciones europeas, lo mismo, que se pasan directamente a la ultraderecha. En este sector de la derecha, en esta, si queremos, mitad de la derecha portuguesa, la única forma de corregir históricamente a la democracia portuguesa es crear lo que ellos llaman una cuarta república. Haciendo unas cuentas complicadas con el número de regímenes republicanos, no voy aquí a plantearos. La tesis es que tiene que haber una reconstitucionalización, una instauración de una nueva república en Portugal. Y evidentemente esto, por el momento, y espero que durante muchos años y que sea toda mi vida, no tiene posibilidad de avanzar. Sin embargo, la contrarrevolución y la homologación de la democracia portuguesa, o sea, la forma como se acercó a partir de finales de los años 80, cuando la Constitución elimina todas las referencias no a la naturaleza socialista, pero a la agenda de naturaleza socialista de la Constitución: reforma agraria, control obrero, nacionalizaciones. Todo eso es solo en el año 89, 13 años después de la Constitución, solo en ese momento es reformado, es eliminado. Y a partir de ahí, el carácter liberal democrático clásico, si queremos, puede haber creado lo que creo yo, la ilusión de que la democracia o la democratización portuguesa formaba parte de la tercera ola. Por último, y es el tema de la memoria.
Pese a que hemos todos tenido, y aquí Pera y Carmen Molinero que están presentes han tenido esa posibilidad también, hemos tenido todos, por lo menos los que nos sentimos, como yo me siento, no lo voy a ocultar evidentemente, heredero y reflejado en el espíritu de la Revolución Portuguesa, esa enorme alegría de ver una de las más masivas, probablemente el más masivo desfile del 25 de abril de conmemoración, en este caso de los 50 años. Todos los años lo hacemos, es evidentemente festivo. Y la forma masiva como la gente salió a la calle y ha entendido el motivo por el que era necesario, y yo conozco cantidad de gente que por primera vez han salido a la calle. A mí me sorprende, pero en todo caso, que por primera vez han sentido esa necesidad. Y sin entrar en muchos detalles, todos entendéis a lo que me quiero referir. Esa sensación extraordinariamente rara, ese incómodo tremendo de sentir que justamente en el 50 aniversario se nos insinúa, y el jefe de Estado y el presidente de la República lo ha hecho, se nos insinúa con un nuevo ciclo político acaba de empezar. 50 años después de la Revolución, un nuevo ciclo político acaba de empezar en Portugal. Yo no sé si ha empezado otro ciclo político, que es un contexto coyuntural claramente distinto, si lo es, pero sin embargo a esto voy. Es una cita de un libro que dentro de 3 semanas saldrá y que se llamará, traducción al español, Revolución y Cambio en 50 años de memoria, a propósito del 25 de abril. Es un estudio sectorial sobre la memoria colectiva en determinados ámbitos de la sociedad portuguesa. Y justamente mi tesis es que la génesis revolucionaria de nuestra democracia suscita hoy todavía, 50 años después, una aversión profunda en la parte de la sociedad portuguesa que reproduce y renueva todos los días una actitud reaccionaria, de reacción. Es reaccionarismo como el concepto puro formulado en la Revolución Francesa, o en el periodo de la Revolución Francesa, delante de los grandes cambios de sociedad del siglo XX. Esto es, insisto, no es inédito. En muchos otros países ocurre lo mismo, y uno de los casos, el otro 25 de abril, que se conmemora en Europa, en Italia, como el Día de la Liberación, justamente a los que conocen un poco de la historia italiana se dan cuenta. La mitad conservadora de la sociedad italiana todavía hoy no se refleja en el espíritu de la resistencia. Y lo mismo acaba pasando en el caso portugués. Es una democracia, por lo tanto, nacida de un consenso en ese momento, que se ha roto, evidentemente, pero que permite, por lo menos en la memoria, conservar esa idea de una revolución generosa, sin sangre, con muy poca violencia, sobre todo comparado con la transición española, sin sangre, que en algún momento terminó sin ningún enfrentamiento militar, sin una guerra civil, o el fantasma que también planeó siempre sobre la Revolución Portuguesa. En el caso de la transición española, por motivos históricos, pero evidentemente en el caso portugués la tesis de que hay demasiadas armas circulando y a todo momento una guerra civil puede empezar, y nunca empezó. Muchas gracias. Bé, moltes gràcies, professor Manuel Loz, i ara és el torn del doctor Pere Isàs. Moltes gràcies també per haver-te circunscrit al temps. Esta vez funcionó. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies al Memorial Democràtic per convidar-me a participar en aquest acte tan ben acompanyat amb l'amic
Manel Lof, i amb en Jordi Font, director del Memorial, i amb altres de les persones que assisteixen en aquest acte. També a la UGT per acollir un acte com aquest. Jo he simplificat el títol de la intervenció que l'ha llegit en Jordi Font, que era una proposta i que la meva intervenció seguirà el títol proposta formulat. Jo senzillament he simplificat el títol i l'he deixat en la Revolució Portuguesa i Espanya. I això és del que parlaré també, procurant controlar el temps, perquè 35 minuts no és l'habitual d'una classe i, per tant, un està acostumat a parlar una estona més de 35 minuts. Aquest és un cartell, i vull començar per aquí, que va tenir una fotografia inicialment, després un cartell, que va tenir una àmplia difusió i que encara avui té una àmplia difusió. Aquest cartell va tenir almenys una edició a Espanya, que jo l'he buscada i no l'he trobada, he trobat la imatge general, que sobre aquesta mateixa imatge, sobre el nen o la nena, amb el clavell del fusell, i el Portugal 25 d'abril de 1974, s'afegia una frase que deia, el cartell era en castellà, deia Portugal tan cerca, tan lejos. Perquè aquesta és la situació. Si examinem a l'abril de 1974 i, evidentment, els temps posteriors. Portugal s'allunya a una velocitat extraordinària. A principi de maig ja hi ha un govern provisional format amb participació dels secretaris generals del Partit Comunista i del Partit Socialista. El primer de maig a Espanya del 1974 continua celebrant-se com els anys anteriors, amb un desplegament extraordinari de les forces policials decidides a impedir qualsevol expressió, qualsevol manifestació dels treballadors. Ho deia el professor Lof, el 25 d'abril portuguès va sorprendre a tothom, va sorprendre a la CIA i tot, que el mes de gener, segons alguns documents, va considerar que la situació a Portugal era absolutament tranquil·la i que no hi havia cap mena de problema que pogués plantejar-se. Sorprèn, evidentment, el franquisme, clar. És veritat que el 25 d'abril del 45 no el va sorprendre, però l'impacte que va tenir, Déu-n'hi-do, veure Mussolini penjat per al franquisme era una imatge ben poc amable. L'impacte probablement va ser més gran al juliol de l'any 43, quan es desmorona el feixisme, certament amb els aliats ocupant una part ja d'Itàlia, la part de Sicília, un impacte també molt considerable. Aquesta és la portada d'un diari d'àmplia difusió, especialment a Catalunya, però no només, La Vanguardia, aleshores La Vanguardia espanyola, donant la notícia dels esdeveniments a Portugal. És la portada del dia 26 d'abril, Levantamiento de las Fuerzas Armadas en Portugal, amb la imatge del president de la República Portuguesa ja cessat, Américo Tomàs, Marcelo Caetano, Spínola i Costa Gómez. 4 personatges i 3 imatges en les que crida l'atenció que bàsicament només apareixen, no només, però fonamentalment apareixen els militars. No hi ha aquí cap imatge, i en pàgines interiors, en aquella edició, en aquell dia, tampoc, que mostressin l'amplíssima mobilització popular que immediatament, de fet des de les primeres hores, ocupa el centre de Lisboa i la presència dels clavells, evidentment. Queda aquí presentat i així és explicat, i en general aquest és el tractament de la premsa, òbviament sotmesa
un control molt estricte per part del poder polític franquista. A l'abril de 1974 feia poc més de 2 mesos que Carlos Arias, el que teniu en la imatge, havia presentat a les Corts franquistes, a les Corts orgàniques, el programa del govern que s'havia format unes setmanes abans, després de la desaparició per ascens de l'almirall Carrero Blanco, de la presidència del govern. Carlos Arias va fer una intervenció que amb un llenguatge nou o amb components novedosos en el llenguatge presentava una voluntat governamental d'introduir alguns canvis en l'ordre franquista, canvis en la línia d'incrementar els mecanismes de participació contemplats i moltes vegades ni tan sols materialitzats en la denominada democràcia orgànica espanyola, introduir elements de flexibilització en alguns aspectes de l'acció política. Tot això va ser conegut molt aviat com l'espíritu del 12 de febrero, perquè va ser el 12 de febrer quan va intervenir Carlos Arias a les Corts franquistes. Va ser una intervenció en la que es podien apreciar també amb una retòrica plena de metàfores, una diferència amb el llenguatge més habitual dels dirigents franquistes, però era una intervenció en la que no hi havia pràcticament cap concreció, no hi havia cap compromís, no hi havia cap proposta concreta de com s'havia de desenvolupar aquesta obertura, aquesta política aperturista, que així serà coneguda, a partir d'aquest moment. Hi ha un aspecte que sí que val la pena destacar perquè té a veure amb com serà presentat a la societat espanyola el canvi portuguès. Un dels aspectes en els que sí que hi ha un canvi, de fet, de manera immediata, és en una ampliació de la tolerància en la premsa. La premsa diària i sobretot en publicacions setmanals i mensuals. Algunes de les publicacions amb major impacte en aquell moment. Cambio 16, Triunfo, Cuadernos para el Diálogo i altres. Bé, aquest discurs però va anar acompanyat molt poc després de 2 decisions que, si alguna cosa no eren, era expressió d'una política de major tolerància i de major flexibilitat. L'execució a principi de març, és a dir, no havia passat ni un mes des del 12 de febrer, de Salvador Puig Antich, i l'obertura o la manifestació d'un conflicte entre el govern i l'Església Catòlica insòlit. La carta pastoral del bisbe de Bilbao, Añoveros, que feia una defensa molt general i molt imprecisa de la identitat basca i de l'euskera i molt poca cosa més, aquesta carta pastoral, va donar lloc a una decisió sense precedents que va ser la d'expulsar el bisbe de Bilbao d'Espanya. Se'l sotmet a detenció domiciliària en el Palau Episcopal i s'envia un avió a l'aeroport de Bilbao perquè marxi del país. Añoveros es nega a marxar, si no és per la força, i una conferència episcopal que ha tingut canvis importants en els anys anteriors i que en aquest moment ja és presidida per el cardenal Tarancón, dona suport al bisbe Añoveros. Fins i tot amb l'amenaça de l'excomunicació per qui forci l'expulsió d'Añoveros. Clar, això gairebé és de historieta de la codorniz de l'època, perquè un país
un estat franquista, confessional, catòlic, en el que ser catòlic és condició necessària per a moltes coses, òbviament per formar part del govern, excomunicar els membres del govern podria comportar cessar el govern, perquè ha perdut una condició necessària per ser-ne membre. Bé, el governari s'ha de cedir. Ha volgut fer un acte d'autoritat i ha topat amb l'Església. I davant de l'actitud de l'Església, una part important dels propis dirigents franquistes diuen que s'ha de cedir. Però en qualsevol cas ha quedat en evidència l'acció governamental. Havia quedat en evidència en l'execució de Puigdentí, evidentment, i queda novament. A quina obertura es va quan, al cap de 15 dies de fer la gran presentació d'aquesta política, trobem dos esdeveniments com aquests? A l'abril de 1974, però ja clarament des de mesos i alguns anys abans, el franquisme està en una profunda crisi. És una profunda crisi que no comporta l'amenaça d'un desmoronament, d'un col·lapse. El franquisme no va estar mai a les portes del col·lapse. No va estar mai a les portes del col·lapse perquè tenia suports institucionals. Les forces armades no tindran el paper de les portugueses, i aquesta és una de les grans diferències entre Espanya i Portugal, però també suports socials. La presentació del franquisme com una dictadura formada per uns quants militars i uns quants falangistes i uns quants grans propietaris és una imatge, no només és una caricatura, sinó que és una imatge falsa. El franquisme té suports socials, però en qualsevol cas es troba immers en una profunda crisi. Una profunda crisi que té bàsicament dos factors determinants. D'una banda, una conflictivitat social que ha crescut amb fluctuacions, però de manera continuada des dels primers anys de la dècada de 1960, especialment a partir de meitat de la dècada dels anys 60. Una conflictivitat social que ha comportat un creixement sempre amb oscil·lacions, amb fluctuacions, d'una mobilització obrera a través de vagues, diferents expressions, de temptatives de manifestació, temptatives la major part de les vegades per l'imponent aparell repressiu que té la dictadura, però que ha comportat clarament trencar la pau social tal com el franquisme l'entenia, que era el més estricte ordre, la impossibilitat de qualsevol manifestació reivindicativa, per molt allunyada que estigués d'objectius estrictament polítics, el control absolut de l'espai públic. A Fraga s'atribueix, uns anys després, aquella frase de la calle és mia, però el franquisme des del primer moment, la calle havia de ser exclusivament seva. Als anys primers de la dècada dels 70, amb les vagues prohibides i reprimides a Espanya, en alguns anys el nombre de vagues és superior al de les vagues en alguns països europeus en els que la vaga és l'exercici d'un dret fonamental. Tot i la utilització d'aquest formidable aparell repressiu, tot i la utilització en alguns moments de la figura jurídica de l'estat d'excepció, que serà una constant en alguns d'aquests anys, el franquisme, sense anar a una utilització d'una violència extrema que considera, òbviament, que no és convenient, perquè no s'ha d'oblidar que alhora el govern franquista vol apropar-se cada vegada més a l'Europa propera, a la comunitat, sense utilitzar una violència extrema de caràcter massiu, no és possible contenir aquesta mobilització obrera. Però no és només la mobilització obrera, tot i que estant en un local com aquest, té tot el sentit destacar-la. Hi ha una creixent conflictivitat estudiantil, universitària, la creació
dels sindicats democràtics estudiants l'any 66, de fet és un any en el que coincideix també amb l'inici d'expansió del moviment de les comissions obreres, moviment sociopolític, no sindicat encara, sinó moviment, i molt poc després, i cada vegada més, anirà extenent-se una conflictivitat urbana, veïnal, que acabarà desembocant en les associacions de veïns, posant algunes vegades fins i tot contra les cordes els ajuntaments franquistes. A més, hi ha una conflictivitat cívico-cultural que també s'estén i que comporta una contestació creixent cap a la dictadura. Tot això és un factor determinant de que des de l'inici dels anys 70, des de 1970, el Consell de Burgos és un esdeveniment també d'importància en aquest sentit, el franquisme està en una situació de crisi. Insisteixo, no és una crisi que comporti una amenaça de col·lapse, però és una situació de crisi. L'altre factor de crisi és les divergències en el propi personal polític franquista, unes divergències que estan alimentades per aquesta mateixa conflictivitat social i política, perquè no tots els membres de la classe política franquista veuen de la mateixa manera com s'ha d'actuar davant d'aquesta creixent conflictivitat. I per tant, això incideix sobre unes divergències que tampoc no són del moment, sinó que venen de lluny, perquè des de l'inici dels anys 60 els dirigents franquistes es plantegen aquella famosa formulació sintetitzada en després de Franco què? Què passa després de Franco? Tots els franquistes, tota la classe política franquista, encara que alguns després han publicat memòries i autobiografies a les que es presenten com a demòcrates de tota la vida, es poden comptar amb els dits d'una mà i sobren quantes evolucions creïbles i en un temps molt anterior al final de la dictadura s'havien produït evolucions cap a posicions democràtiques des del franquisme. Aquesta no és l'actitud generalitzada, la posició generalitzada del personal polític franquista, siguin de perfil més falangista o siguin de perfil més tecnocràtic, tota la classe política franquista coincideix amb la necessitat d'assegurar el futur de la dictadura, assegurar el present, evidentment, i assegurar el futur, i assegurar un futur més enllà de la vida de Franco. El franquisme no s'ha d'acabar amb la desaparició que un dia o altre es produirà, l'home no era immortal, el futur ha d'assegurar la continuïtat de l'ordenament franquista, amb alguns canvis, evidentment, però el futur de l'ordenament franquista. Aquesta és la situació a abril de 1974, i aquesta és la situació en la que es produeix l'impacte dels esdeveniments portuguesos. Un impacte contradictori. Un impacte contradictori perquè, d'una banda, un sector del personal polític franquista considera que justament per assegurar la continuïtat de l'ordenament franquista cal introduir alguns canvis. Canvis que no qüestionin les bases fonamentals de la dictadura, no canvis de caràcter democratitzador. Canvis que justament assegurin la viabilitat futura de la dictadura. Dins dels partidaris d'alguns canvis hi ha posicions també notablement diverses. En aquell moment, ben instal·lat a Londres com a ambaixador, Manuel Fraga és, dins de la classe política franquista, un dels dirigents que apareix com més decididament partidari de la introducció d'alguns canvis. De fet, quan havia estat en el govern del 1962 al 69, havia propiciat alguns canvis, tots ells sense qüestionar les bases de l'ordre dictatorial, però que implicaven una certa flexibilització, la llei de premsa, per exemple, de l'any 66. És cert que quan Fraga torni de Londres, potser pel canvi del clima, algunes de les seves posicions més oberturistes quedaran en segon lloc, en segona posició. Dins de la classe política franquista, l'impacte del 25 d'abril i les propostes, fins i tot d'aquest indefinit esperit del 12 de febrer, determina una posició de tancament defensiu.
és el que hi ha en aquells anys i cada vegada més es coneixerà com el búnquer franquista. És a dir, aquell sector de la classe política franquista, un sector molt ben instal·lat. No, a vegades s'ha presentat com gairebé marginal. No. O sigui, el sector de la classe política franquista que constitueix globalment el que es va denominar el búnquer no és marginal, ocupa posicions importants en totes les institucions de la dictadura. Apareix en aquest moment com un dels seus màxims dirigents, José Antonio Girón de Velasco, falangista de primera hora, ministre de Treball durant una llarguíssima etapa als anys 40 i als anys 50. Per aquest sector de la classe política franquista, la lectura que es fa del 25 d'abril és que no s'ha de fer cap tipus de canvi, ni petit, perquè qualsevol canvi és obrir una escletxa que pot portar fins i tot potser a una situació com la portuguesa. S'acusarà la política tan modesta i tan discreta de Marcelo Caetano al davant del govern portuguès com una mostra del que no s'ha de fer ni tan sols en la seva expressió més limitada. Cal el tancament. I això és compartit per aquest sector, però fins i tot més enllà del que serà estrictament aquest sector bunkerià. Aquest és un fragment de la intervenció, no surt a l'imatge hi havia el nom i la data. Bé, aquesta és una intervenció d'un dirigent franquista que no va estar mai en el Consell de Ministres, però que durant tot el franquisme va ocupar posicions de molta importància, Francisco Lavadie Otermin, que en el discurs que cada any, en l'acte que cada any es feia per commemorar l'aniversari de la fundació de Falange, a l'octubre, Falange es crea només d'octubre, a l'octubre de l'any 74, en l'acte de commemoració en la que sempre un dirigent franquista fa un discurs, el discurs commemoratiu, en aquest context de sectors que volen una certa flexibilització, molt modesta, però que estan en actiu. L'impacte de la situació portuguesa diu el que teniu en la imatge. Jo proclamo aquí con energía dos verdades políticas que no estamos dispuestos a someter a debate ni a consideración electoral, que ganamos una guerra para construir un nuevo Estado que transformara revolucionariamente unas estructuras sociales y económicas insoportables, y que defenderemos con uñas y dientes, si es necesario, la legitimidad de una victoria que es hoy patrimonio de todo el pueblo español. No admitiremos deslealtades ni traiciones. Això no va per l'oposició, això va dirigit a una part de la pròpia classe política franquista. O s'està con el pueblo y su destino, o s'està contra el pueblo i contra Espanya. Això es diu en un acte presidit per Franco i per Joan Carles, com a successor de Franco. Per tant, no és una expressió en un acte marginal, un excés verbal d'un dirigent ultra. Torno un moment aquí. La política governamental que es farà al llarg de l'any 74 i al llarg de l'any 75 serà una política, efectivament, d'introduir algun petit canvi, però pràcticament insignificant. I fins i tot aquesta obertura en la política informativa que es desenvolupa des de la Constitució del Govern Àries queda estroncada el mes d'octubre, quan el ministre d'Informació, Pío Cabanillas, un excol·laborador de Fraga, quan Fraga va ser ministre d'Informació, és fulminantment destituït justament per la pressió dels sectors més intransigents que consideren que la premsa, tal com s'està permetent que s'expressin algunes coses, constitueix un atemptat directe que amenaça a l'ordre franquista. Com impacta el 25 d'abril la Revolució Portuguesa en l'antifranquisme? Evidentment, amb un entusiasme que fins allà on es va poder expressar públicament, es va expressar i privadament molt més. Amb entusiasme i amb esperança.
va ser una injecció de moral, tot i les diferències evidents entre la situació portuguesa i la situació espanyola. I això va comportar una atenció extraordinària als esdeveniments portuguesos. Una atenció que durant força temps, fins a l'octubre i després ja més matitzadament, va poder seguir-se de manera bastant fidel justament per aquesta política d'obertura informativa que s'havia desenvolupat sota la direcció de Pío Cabanillas al davant del Ministeri d'Informació. Evidentment, les organitzacions antifranquistes van immediatament mostrar el seu entusiasme, recollir en les seves publicacions clandestines, òbviament, aquí tenim una imatge molt dolenta, per cert, de Mundo Obrero, en la que es dona tota la informació sobre la situació portuguesa, hi ha una intervenció de Santiago Carrillo, una entrevista amb Álvaro Cuñol i una llarga explicació, però és que més enllà de la premsa clandestina, la premsa legal pot informar. La portada de Canvi 16, un setmanari de gran difusió, amb un titular inequívoc, Portugal liberado, liberado de la dictadura salazarista, que és la dictadura germana, a la dictadura franquista. Per tant, un seguiment molt a prop de la situació portuguesa. Hi ha una allau de visites a Portugal perquè, clar, no cal anar a l'altra punta del món. Es va Portugal tan a prop, tan lluny però tan a prop. Es pot anar a visitar Portugal aquell estiu. A més, les vacances d'estiu queden a prop, i per tant això també ho facilita. Altres aspectes a destacar de l'impacte sobre l'antifranquisme. La formació de la Unió Militar Democràtica. És molt difícil explicar la formació de la UMD que es produeix en aquell estiu sense el que ha passat a Portugal, sense l'experiència portuguesa. Evidentment, els membres de la UMD saben que l'exèrcit espanyol no és l'exèrcit portuguès. I per tant, la seva pretensió inicial, i sempre serà així, no és el poder articular un moviment com el moviment de les Forces Armades. L'exèrcit espanyol és un exèrcit franquista, que té alguns sectors que volen allunyar-se de la dictadura per defensar un paper estrictament professional dels militars. Són aquells, per exemple, que no veuen amb bons ulls els judicis a tribunals militars perquè pensen que els comprometen innecessàriament, però no necessàriament pro-democràtics. I després hi ha un sector clarament minoritari, que és el que acabarà formant la Unió Militar Democràtica amb un centre important a Barcelona, a Madrid, a Galícia, i que serà detectat aviat pels serveis d'investigació del propi exèrcit, i això portarà a un seguit de detencions ja a l'any 75. Aquí tenim una fotografia amb alguns dels principals dirigents. És una estructura que no té pròpiament dirigents, però té membres, coordinacions. En qualsevol cas, és una alarma per al franquisme. És la primera vegada que apareix, encara que sigui minoritari, i quan una estructura del tipus que sigui és clandestina, mai es pot saber exactament quina dimensió té. Per tant, crea alarma i crea dubte. I en qualsevol cas, insisteixo, és un advertiment de que hi ha factors que s'escapen cada vegada més del control des del conjunt d'institucions existents i d'organismes, que són molts i en plena activitat, per controlar-ho absolutament tot. També cal explicar, no exclusivament, però també per l'impacte dels esdeveniments portuguesos, la creació de la Junta Democràtica. La Junta Democràtica es crea al juliol d'aquest any 74, aplega no a tot l'antifranquisme, però aplega a una part important de l'antifranquisme. Aquí tenim la portada de Mundo Obrero, de la publicació més important del Partit Comunista, una imatge de la presentació a París de la Junta Democràtica, Raúl Morodo, que era del PSP, del Partit Socialista Popular, José Vidal Beneito, independent, un important prestigi intel·lectual,
secretari general comunista, Santiago Carrillo, i Rafael Calvo Sera, un monàrquic dissident procedent de l'Opus, un personatge pintoresc, però que donava imatge de diversitat a la Junta Democràtica. La Junta Democràtica fa possible un impuls a l'oposició política més enllà de la conflictivitat social i a més impulsa a que aquells grups que no queden o que no volen participar en aquell moment a la Junta Democràtica, bàsicament per recels cap a la posició tan potent en aquell moment del Partit Comunista, però impulsa un procés que uns mesos després donarà lloc a la creació de la plataforma de Convergència Democràtica amb el Partit Socialista, la UGT, el Partit Nacionalista Basc, i, com sabeu, a principi de l'any 76 es produirà la unificació de les dues instàncies unitàries, creant una plataforma unitària que agrupa pràcticament a tot l'antifranquisme, coordinació democràtica. Què fer? Bé, crec que m'he saltat una de les imatges i, per tant, deixem la imatge aquí. Què fer des del govern franquista davant del que passa a Portugal? La posició oficial adoptada és la no ingerència. Però, d'altra banda, una bona acollida dels exiliats salazzaristes que s'instal·len a Espanya i que conspiraran i que se'ls donarà la protecció suficient perquè puguin actuar, sempre procurant, això sí, que no quedi compromès el govern per no generar una situació de conflicte. Què fer quan es produeix l'inici d'un procés de major radicalització? Aquí hi ha contactes amb els Estats Units. El govern Arias difícilment podia prendre cap decisió sense conèixer quina era la posició del Departament d'Estat. De fet, abans fins i tot que al març del 75 s'iniciï aquest procés de radicalització, en un document que explica les converses entre el ministre d'Exteriors espanyol, Pedro Cortino Mauri, i Kissinger, el secretari d'Estat nord-americà, queda constància que la posició oficial que defensarà el govern espanyol és la de no ingerència, però hi ha una petició que a Kissinger, segons consta en el document, el va deixar bastant sorprès, que era la transmissió d'armes lleugeres per si s'havia de mobilitzar i impermeabilitzar la frontera amb Portugal. I Kissinger va dir, molt bé, volen armes lleugeres, doncs els enviarem armes lleugeres, no sabem ben bé què és el que pensen fer. Tot i que ha aparegut justament en aquestes dates de commemoració de la Revolució Portuguesa algun document en el que es parlava d'una possible voluntat d'intervenir a Portugal, és més enllà d'especulacions i més enllà fins i tot a vegades de planificacions militars que són molt teòriques, és dubtós que el franquisme volgués implicar-se en qualsevol acció contra Portugal, òbviament en solitari de cap manera, però fins i tot, encara que sigués en una posició avalada per als Estats Units, perquè un dels aspectes fonamentals en els que també influeix la Revolució Portuguesa sobre la política oficial espanyola és evitar qualsevol factor que agreugi la crisi política. Aquest és el principi que explicarà la posició davant del conflicte del Sàhara i la sortida precipitada del Sàhara al novembre de l'any 75. O sigui, el govern franquista és conscient de la situació de crisi i, per tant, vol evitar absolutament que hi hagi qualsevol problema que afegeixi factors a la crisi i que, per tant, pugui contribuir en un grau o altre a desestabilitzar la situació. Bé, si ens situem a l'any 75-76, i vaig acabant, a Portugal, novembre, coincidint gairebé amb la mort de Franco, podem situar al final de
el que es va denominar el procés revolucionari en curs del PREC, però, com ha explicat molt bé, i no afegeixo ni una línia, el professor Lof, mesos després, a l'abril, s'aprova una Constitució que és directament d'autora de la Revolució d'Abril i del procés que s'ha iniciat. La situació a Espanya és molt diferent. L'any 75, a Espanya, això sí, es dibuixen clarament tres projectes, pensant en el futur. El projecte continuista, el que es vol inicialment defensar des de les institucions franquistes, el que tenien aquella expressió de que tot estava atado i bien atado, la seva formulació. Reformisme, de fet, prefereixo utilitzar el plural, tot i que aquí figura en singular, reformismes de diferent naturalesa, però gairebé tots de curt abast, i el projecte de l'oposició democràtica, que és el rupturisme. La dinàmica política entre aquests tres projectes és el que caracteritzarà el procés de transició al llarg de l'any 76 i 77. El continuisme queda en via morta com a projecte i en possibilitats i es convertirà en involucionisme i en una part d'aquest sector en colpisme, hi haurà temptatives de cop d'estat. El reformisme, que una part d'ell, no tot, haurà d'acceptar que els canvis poden finalitzar no amb una reforma de la dictadura, sinó amb un canvi d'organització política, i el rupturisme, que bàsicament el seu objectiu fonamental, que és acabar amb la dictadura, és el que acaba imposant-se, encara que no de la manera que tenia pensat i no amb totes les conseqüències que hagués comportat un col·lapse a la dictadura i una formació d'un govern provisional, etc. Per tant, i acabo, els efectes de la revolució sobre Espanya, sobre la política espanyola, augment de les divergències internes en el franquisme, política governamental d'evitar qualsevol decisió que incrementi la crisi de la dictadura, impuls a la unitat de l'antifranquisme, també major atenció internacional. La situació portuguesa farà que es miri molt més cap a Espanya i de manera molt particular la Internacional Socialista hi mirarà molt cap a Espanya i tindrà doncs, un paper important. Bé, per finalitzar definitivament, hi ha 4 factors com a mínim que diferencien el procés de canvi a Portugal i a Espanya. A Portugal hi ha un canvi per ruptura, com defineix molt bé el professor Olof. A Espanya hi ha una transició amb ruptura, però que el no ser per ruptura comporta més continuïtats que no pas les que es donen inicialment a Portugal. Ara bé, a Espanya hi ha un factor present durant tot el procés de transició, que és la memòria de la guerra civil. A Portugal no hi ha una guerra civil prèvia a la dictadura, i aquest és un factor fonamental. No hi ha un problema colonial a Espanya. El Sàhara queda liquidat immediatament. No hi ha unes forces armades amb un procés d'evolució, com a Portugal, que les portarà a ser els desencadenants del procés de democràcia. I també, tot i que aquest és un aspecte que moltes vegades ha quedat molt en segon o tercer terme, a Portugal hi ha una revolució sense gairebé violència. El procés de transició a Espanya serà amb una important violència política que, a més, s'allargarà molt més del procés estrictament de transició. Bé, i aquí acabo. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, doctor Pere Isàs. Malauradament estem arribant al límit del temps i em sembla que no podem donar peu a preguntes, que segurament les dues intervencions n'han suggerit moltes i penso que han complert amb les expectatives que ens havíem proposat, diguéssim, al haver plantejat aquesta jornada sobre els 50 anys de la Revolució dels Clavells, però en relació al que seria l'Espanya d'aquell moment. I bé, ara el que farem és que la consellera de Justícia, Drets i Memòria, l'honorable senyora Gemma Basar, farà una intervenció per cloure aquest acte. Com vulguis, consellera.
secretari general de la UGT, director del Memorial Democràtic, ponents, amics i amigues, bon vespre a tothom i moltes gràcies a tots els assistents per acompanyar-nos avui aquí, també a les persones i les institucions que heu fet possible un acte tan interessant com aquest i també estendre, com no, l'agraïment als ponents, als professors que ens han regalat dues magnífiques ponències, que a més molt relacionades entre elles i per tant jo crec que ha quedat un acte molt reeixit. Com ja s'ha explicat, la revolució dels clavells va posar fi a la llarga dictadura portuguesa, una dictadura amb paral·lelismes amb la que vam patir a casa nostra i aquell abril del 74 vam saber on dormia la lluna blanca, on era el cau de la sirena i com eren les primaveres lliures. I amb un ram de flors vermelles els portuguesos van guanyar el combat sense disparar ni una sola bala. I ho van fer decantant fortament cap a una ruptura democràtica, cap a l'internacionalisme i l'esperança de construir un món millor. I la potència del moviment revolucionari inicial va ser destacada, tan destacada que les forces conservadores d'arreu del planeta van posar-se nervioses. Fins i tot, segons sembla, la Casa Blanca va aconsellar al rei Joan Carles que no tingués massa pressa en les reformes polítiques, no fos cas que es desemboqués a una revolució incontrolable. Ja s'ha explicat bastament quines van ser les conseqüències d'aquell moviment tardofranquista afeblit i amb una forta mobilització social, i Portugal va marcar el camí als revolucionaris espanyols a portar, més que marcar el camí, va portar un horitzó d'esperança a l'oposició antifranquista. Per què és important recordar tot això avui, aquí, a la Catalunya del 2024? Jo diria per dues qüestions. Una primera, perquè les lluites per la democratització arreu del món són les nostres lluites, la pau, la llibertat, la justícia són valors universals que agermanen a tots i totes, siguem d'on siguem. I el segon, perquè fer memòria democràtica és fer democràcia i és fer-ho pel present i pel futur. Arreu del planeta existeixen múltiples experiències inspiradores que ajuden a decantar una cultura política basada en les idees del progrés i dels drets humans, i sense anar més lluny, l'any passat el Memorial va commemorar també el 50 aniversari del cop d'estat de Pinochet a Xile, i va commemorar sobretot aquells 1000 dies del govern d'Allende que portaren esperança, dignitat i justícia social al poble xilè. I el que les institucions democràtiques decidim recordar és molt rellevant en tant que dona pistes de la societat que volem. I ho fem, òbviament, des del pluralisme, sense imposar cap visió a ningú, però amb un clar objectiu de que la ciutadania i que especialment les noves generacions puguin reflexionar críticament sobre el passat. Es tracta, en definitiva, de fomentar una cultura cívica, madura, democràtica, que afermi els valors de la pau, la convivència, els drets humans i la justícia social. I a ningú se li escapa que aquesta tasca és més necessària que mai en un context polític i social en el qual hi ha avenços de la dreta radical. La setmana passada, sense anar més lluny, arribava al poder als Països Baixos. Ens trobem a les portes d'unes eleccions europees on la xenofòbia i la intolerància són elements en alça i davant una amenaça de la internacional de l'odi, les institucions democràtiques tenim l'obligació de reconstruir una internacional de l'esperança i de la convivència i, evidentment, l'experiència portuguesa és, sens dubte, un far que projecta una llum preciosa 50 anys més tard del seu naixement. I aquest tipus de referents
són eines imprescindibles per a la construcció avui i la construcció demà d'una ciutadania crítica, madura i democràtica. La memòria no és nostàlgia, la memòria és construir present i futur, i crec que amb una intervenció com la d'avui crec que complim una mica aquests objectius de les polítiques de memòria democràtica, construir present, construir futur i sobretot treballar amb les generacions més joves. Gràcies de nou a tots i a totes i que acabeu de passar una bona jornada.